Ara en teoria està gravant? Sí? Doncs bé, comencem aquest ple extraordinari. Benvinguts a tots, bona nit. Primer de tot, acabem de tenir problemes tècnics, per tant el ple serà en diferit, no serà en directe, però bueno, el gravarem i tan aviat acabem, doncs el retransmetrem pels mitjans que hem fet servir habitualment. Bé, aquest ple extraordinari sí que esperem que sigui ja l'últim. Aquí sí que defensarem la gent de la casa perquè sembla que anem fent plens extraordinaris per anar tancant temes, però sí que és veritat que l'activitat no para. Portem fent molta feina aquest any a nivell de subvencions d'obres i, clar, per tant, l'activitat de control va quedar arraconada i al final de l'any per això hem hagut d'anar fent aquests plens extraordinaris per anar tancant temes, però esperem que sigui, si no surt res extraordinari, serà l'últim. D'acord? Doncs bé, passaríem al punt número 1, que és l'aprovació del conveni d'encomanda de gestió per l'adjudicació de l'agregada dels permisos de caça de la Reserva Nacional de Caça Nacional de Caça del Cadí com a drets patrimonials de naturalesa incorporal. És un conveni que ja teníem i l'únic que fem és renovar, que això que dintre del terme municipal de la Pobla, el que està dintre de la Reserva Nacional, doncs ens donen, depèn de la població, ens donen unes espècies o unes altres. Pel que ens han dit últimament ens donen un cap d'isard i un cap de cabirol. Llavors el que fem l'Ajuntament és ho cedim a la Societat de Caçadors i la Societat de Caçadors dintre de la gent interessada fa un sorteig i reparteix les peces d'aquesta manera. Vull dir que sabeu sobradament de què consisteix aquest conveni. Llavors us passaríem a llegir els acords. Primer, aprovar el text del conveni entre el Consell Comarcal de la Cerdanya i l'Ajuntament de la Pobla de Llet per l'encomanda de gestió per l'adjudicació agregada dels permisos de caça de la Reserva Nacional de Caça del Cadí com a drets patrimonials de naturalesa incorporal. Segon, facultar l'alcalde per la seva signatura, habilitant-lo tan àmpliament com en dret sigui necessari per a la realització de les gestions oportunes per fer efectiu el seu contingut. Tercer, aprovar la despesa d'un premi de gestió corresponent al 2% del valor de l'adjudicació de tots els permisos de caça que serà retingut pel Consell Comarcal de la Cerdanya abans de la transferència dels imports d'adjudicació degudament cobrats a cada un dels adjudicataris, els ajuntaments convenients o titulars privats. Quart, notificar al Consell Comarcal de la Cerdanya els presents acords a l'efecte de formalitzar el conveni a dalt referenciat. Cinquè, comunicar els presents acords al secretari interventor municipal a efectes de la comptabilització dels compromisos econòmics adoptats i a la seva tramitació legal. Ens hem descuidat de dir que al final el que ens en farem càrrec a l'Ajuntament és aquest 2% del valor d'adjudicació. Vull dir que hem comentat abans que és 20 i 30 euros, el que normalment per peça, vull dir que és molt poc i al final és un recurs que hi és i que és de bon aprofitar. Doncs bé, passaríem als vots a favor. Unanimitat, Bernat. Bé, passaríem ara al punt número 2, que és l'aprovació de l'adhesió a l'agenda digital dels municipis de Catalunya impulsada pel Consorci Local Rec, que per aquest punt cedirem la paraula al regidor de Noves Tecnologies, el Jordi Buixader. Molt bé, bona tarda. Com vulguis. Llegiré un paràgraf que ho explica una mica, doncs llegirem els acords. En concret, aquesta agenda té com a objectiu articular la transformació digital dels municipis de Catalunya per fer front als reptes de present i futur, per assolir majors cotes de qualitat en els serveis oferts, eficiència en la gestió de recursos públics i satisfacció de la ciutadania i en les empreses en la seva relació amb l'administració. És a dir, aportar orientacions per promoure que de l'àmbit local s'articuli agendes compartides per a la transició digital dels municipis de forma sostenible, que contribueixin a desenvolupar respostes innovadores més eficaces per als reptes del territori i assolir els ambiciosos objectius que en el marc digital s'han marcat les diferents instàncies de govern per a la pròxima dècada. Llavors podríem llegir els acords.
Primer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de la Pobla de Lillet a l'agenda digital dels municipis de Catalunya aprovada per l'Assemblea General de Localret el 12 de novembre de 2022. Segon, nomenar Jordi Boixer de Vilella i Maria Falgàs Rossinyol Serra com a persones de referència per al desenvolupament de l'agenda. I tercer, notificar aquest acord al Consorci Localret. Molt bé. Bé, doncs passem a les votacions. Vots a favor? També unanimitat. Bé, com a activitat de control, doncs, com hem fet ara les juntes de les societats, no sé si vols comentar una mica de promoció econòmica, Xavi, així per sobre. Bé, bàsicament deixarem que ho expliqui més el secretari, potser que és el que tècnicament només dir que és l'auditoria que es fa, com hem vist ara amb les juntes, que ha fet cada any sobre la promoció econòmica o la residència d'avis que sortirà més avall. L'auditoria és favorable, l'informe del secretari també és favorable, vull dir, és un estat real de com estan les activitats o la residència d'avis en el meu cas, o després també tocarem la Societat Municipal de l'Habitatge. I Bernat, no sé si hi ha alguna cosa que vulguis destacar. No, en principi és, tal com dius, correspon a l'auditoria que s'ha fet dels comptes de l'any 2020 i en principi l'informe és l'informe que l'auditor doncs el que diu és que tots els comptes reflexen de forma fidel el patrimoni i la situació financera de l'entitat. I en aquest informe també hi ha algunes rectificacions a nivell comptable que aconsellen de fer-les, com és algunes bestretes antigues que portem d'entre l'any 2016 i que se modificaran i es rectificaran a nivell comptable. I després també referent al capital social de la societat, que tampoc està comptablement ben reflectit i que quedarà com fons propis i així ja ho deixarem rectificat per pròxims exercicis. Però en principi tot l'informe auditor que s'ha fet de tots els comptes no s'ha trobat res significatiu. Doncs ja passem al punt número 4 de l'activitat de control, que és donar compte de l'informe de fiscalització dels comptes anuals de la Societat Municipal de l'Habitatge. Doncs aquí vindria a ser el mateix, és l'auditoria que estem obligada a fer de tots els organismes autònoms i societats de l'Ajuntament. En aquest cas sí que l'informe no és del tot favorable, ja que, com bé sabem i hem parlat moltes vegades, tenim el problema que hi ha uns immobilitzats que s'haurien de passar a l'Ajuntament, que actualment encara estan en nom de la societat, com podrien ser el pavelló. I bé, estem amb això, a veure què fem amb la Societat Municipal de l'Habitatge, que és una herència tant amb el govern que som ara aquí d'Esquerra com el que ocupava anteriorment de Junts. Doncs és una societat que nosaltres ja en el seu dia no vam estar d'acord i que continuem aguantant aquesta societat perquè pràcticament no ens queda més remei, tot i que no hi estem. No és una cosa que ens agradi i és una societat que podem creure, i segurament va ser així, es va crear amb molt bona voluntat, però ha portat molts problemes al municipi de la Pobla, amb la construcció del pavelló, amb els IVAs corresponents que es van desgravar, i que actualment estem amb aquest problema que no sabem si una vegada recepcionem el pavelló si ens haurem de fer càrrec de l'IVA o no, que tot apunta que sí, i amb uns imports que ens tornarien a enfonsar en el pou de la misèria durant anys més. I aquesta és la foto de la Societat Municipal de l'Habitatge. No sé si vols afegir alguna cosa més, Bernat, però jo crec que s'ha explicat pràcticament resumidament, però pràcticament és això el que tenim. Bé, passem al punt número 5, que és l'activitat de control, que és la dació de compte de l'informe de fiscalització dels comptes anuals de la Fundació Residència d'Avis de la Pobla de Lillet. Xavi? Com us deia abans, és el mateix.
l'informe també és favorable, és a l'estat de compte de 2020, i l'auditoria és favorable, l'informe del secretari és favorable, i no hi ha massa res més a destacar. Però és la foto de tal com està i no res més. I el punt número 6, ja no et passo la pilota, però vull dir que és l'increment de l'1,5 de les retribucions al personal laboral de la Societat de Promoció Econòmica a Lillet, que s'ha aprovat ara fa un moment per la Junta de la Promoció Econòmica a Lillet. Bueno, és un increment doncs, que l'últim ple havíem de fer primer la Junta per poder aprovar per Junta i s'ha aprovat i per tant tindran aquest 1,5 com han tingut tots els treballadors de l'Ajuntament, diguéssim, si l'organisme que sigui del que depèn, doncs hi acabarà sent un 3,5 de tot el 2022. Llavors no sé si... Això no sé si l'ha passat per alt, que és el càrrec de funcions l'alcalde. Això ha de passar s'ha d'aprovar per ple o s'ha d'aprovar per Junta de Ple? No, és el Consell d'Administració competent. Sí, totalment no l'havíem incorporat, però si vols informar, és un tema de funcionament de la societat. Sí, en el Consell d'Administració anteriorment, i en la Junta General de la que forma part del ple, ja s'ha informat que s'ha fet una proposta per delegar funcions del Consell d'Administració a la presidència de la Societat de Promoció Econòmica, ja que resulta que si s'analitzen els estatuts de la societat ens trobem que la figura del president està molt delimitada a la representació institucional i a la convocatòria de sessió dels seus òrgans. I per tant, és clar, en la dinàmica diària hi ha molts acords que es tenen que prendre i de nòmines, de factures, de pagos d'impostos, fins i tot, d'assegurances, molts temes de la dinàmica diària de qualsevol entitat, en aquest cas una societat, i per tant el Consell d'Administració el que se l'ha proposat és que cedeixi aquestes funcions ordinàries al president perquè pugui fer les seves resolucions amb competències. Això no s'ha aprovat en el Consell d'Administració, però és un tema propi del Consell d'Administració que ha pres decisió i que sí que s'ha donat compte en la Junta General, de la qual també ja ha format tot el ple, per això s'ha cregut no tornar-ho a portar al ple perquè tots els membres del ple ja quedava tot, diguem que al principi d'informació ja quedava tot informat. Sí, tenia un creuament. Que aquests dies, en aquestes sessions maratonianes que fem, com que va una darrere l'altra, doncs va repetint molt, el Consell d'Administració i Junta General va repetint moltes vegades el mateix. Però bueno, aquestes delegacions és per normalitzar la situació de funcionament de la Societat de Promoció Econòmica. Doncs ja està, no hi ha més punts a l'ordre del dia, només desitjar-vos a tots unes bones festes i que tinguem un altre any ple de salut i ja està, bones festes a tothom. Bones festes.